alcaldes y dijo, bueno, en primer lloc, benvinguts tots a Benirredrà, sobretot a Cristóbal Soler. La veritat és un plaer per al nostre poble. Marcarà un abans i un després en el nostre poble i sobretot també en nom de l'Escola de Música de Benirredrà. Pense que això també es farà molt bé. Sobretot tenim una escola que la veritat és un referent en la nostra comarca i nosaltres com a Ajuntament sempre intentem recolzar al màxim. Es tenim molta cura i molta estima en tot el que té que veure molt cultural i musical, i per a nosaltres ha sigut un plaer poder contar amb aquestes xoques. Que millor per a presentar-te que Vicent Savall, el president de la nostra associació, que suposo que també explicarà també el desenvolupament. Bueno, jo primer és agrair a la premsa que faça ressò d'aquesta activitat, que és novedor, de l'actualitat, de la Vall d'Albaida, per on doni la sabor, no? Els pobles, les comarques de la costa, les costaneres, ho tenim un poc